L'accident de dilluns passat ha marcat el ple d'aquest mes a Granollers i és que a banda del vincle dels dos joves morts amb el club d'handbol de la ciutat, el ferit greu és fill d'un regidor de la CUP. Aquesta absència ha estat molt present durant la sessió plenària, que ja ha començat amb un recordatori molt especial per part de l'alcalde. A mesura que la resta de grups municipals disposaven del torn de paraula, també feien emotius esments a les famílies de totes les víctimes d'aquest accident. De fet, també hi ha hagut paraules de record per la granollerina Bianca Alejandra Roca, de 25 anys, que a principis d'aquest mes va aparèixer morta amb signes de violència a la llera del riu Congost. Més enllà d'aquests fets traumàtics, el ple ha hagut de seguir amb normalitat els diferents punts de l'ordre del dia. Sens dubte, el que ha generat més debat és el del Pla d'Igualtat de Gènere. Aquest tercer pla segueix endavant en la seva tramitació amb els vots a favor del PSC i Ciutadans, l'abstenció del PDeCAT, Esquerra i PP i el no de la CUP, després que s'hagin estimat algunes al·legacions i desestimat unes altres. En l'apartat de mocions no n'hi ha hagut cap d'aprovada i és que només Ciutadans n'havia portat una a favor de la convivència que no ha rebut prou suports. Aquest ple també ha servit per veure l'estrena al consistori del regidor d'Esquerra, Pau Llobet.